El MEM, Museu Etnològic Municipal de Torrella. Naix en 1981 i la seva col·lecció etnogràfica representa la diversitat cultural del poble al llarg dels segles. El museu està estructurat en dues seccions, l'etnològica i l'arqueològica. L'elaboració tradicional d'aliments, l'agricultura i la ramaderia tradicional com medi econòmic i la recreació d'espais dins d'una casa tradicional valenciana són alguns exemples de la secció etnològica. En la secció arqueològica es disposa de làmines de restes de l'excavació de la necròpoli i restes de la cima de la Serreta, un assentament ibèric. També trobem restes de ceràmica romana i una important col·lecció de monedes que van des de l'època ibèrica fins a l'actualitat.